En el silenci obscur d'unes parpelles closes que tanquen l'univers en el meu esperit, la música s'enlaire. Talment, en l'alta nit, puja fins als estels el perfum de les roses. Ella, divina música, en el meu cor petit fa cabre l'infinit, trencades les rescloses, i se m'emporta lluny dels nombres i les coses, més enllà del desig, quasi fins a l'oblit. Quan els records, sovint, venint de molt enrere, brollen, joiosos i revolts. Ella escolta, amb uns ulls de nit de primavera, que escolta el cant dels rossinyols. I així com, rossinyols, en la vostra dolcesa, alguna cosa és de la nit. Dels seus records fan llum de la que ella té encesa, des d'infant dins de l'esperit. Com una aigua tranquil·la reflecteix cap al tard els núvols, els cignes i els saulers. Jo veig passar pel llac profund del teu esguard l'ombra de les teves paraules. Fins la paraula més difícil, els teus ulls que fàcilment saben donar-le. Quan, al fons dels silencis, la busques i et reculls, la teva mirada ja parla. Com una llàntia ardent, silenciosa, en un gran temple incert, música en el record, memòria lluminosa, cremant en la tenebra on el passat es perd. Ah, no t'apaguis mai, perquè com aquell dia, si tanco els ulls i escolto la teva veu suau, la tristesa s'enfongui en la melangia en pau. Enduts d'un ritme fàcil i profund, també els nostres compassos voldrien, un a un, volar i somriure. També la nostra llei és una gràcia ardent, ala d'un ordre en moviment, ràpida, lliure. Potser la nostra vida sigui un mal instrument, però és música, viure. Jo sento en mi la música d'un goig immaculat, que a vegades és lluny i a vegades s'atansa. Com altres són per a la fe o la caritat, potser jo visc per aquesta esperança. Això és la joia, ser un ocell, creuar un cel on la tempesta deixa una pau intensa. I això és l'amor, tancar els ulls, escoltar el silenci de quan la música comença.